Segons el nostre model matemàtic, la mort del planeta es produirà no més tard del 2036. El desenvolupament posterior d'aquests esdeveniments condueix a l'esquerdament intern de l'escorça del nostre planeta. En alguns llocs, es produiran microfractures a l'escorça, la qual cosa augmentarà l'activitat magmàtica. I creixerà encara més fins a provocar una ruptura a gran escala a la part més fina de l'escorça, a l'Eocè. És inevitable. Aquesta ruptura es produirà amb un 99,9% de probabilitat a la zona de la fossa de les Marianes. És allà on es registren els terratrèmols de focus profund i és allà on l'escorça més prima del planeta té només 5 quilòmetres. Inicialment, quan una petita quantitat d'aigua es troba amb el magma, es produirà la primera explosió. Diem microexplosió, encara que de fet cadascuna d'aquestes explosions equival a l'explosió de desenes de bombes nuclears. Això destruirà la fina capa d'escorça sota la fossa de les Marianes, i després passarà al pitjor. I per entendre què passarà després, us mostrarem un experiment. Veieu què va passar quan l'aigua es va trobar amb metall calent? Ara multipliqueu-ho per centenars de milers de milions de vegades. El gegantesc volum de magma del plomall de magma trencarà la fossa de les Marianes en un instant, i més milers de milions de metres cúbics d'aigua es trobaran amb milers de milions de metres cúbics de magma. A causa de la forta descomposició de l'aigua de l'Eocè, l'oxigen i l'hidrogen s'alliberaran sota una pressió enorme al fons de la fossa de les Marianes. Hi haurà una gran explosió. Aquesta explosió serà l'equivalent a milers de vegades més gran que la totalitat d'armes nuclears localitzades a la Terra. Sota una pressió extrema, l'Eocè no només bullirà, sinó que explotarà. Això farà pujar una enorme columna de vapor, barrejat amb pols. Aquesta gegantina columna de vapor sota una pressió enorme pujarà tan amunt que trencarà la nostra atmosfera. L'atmosfera s'enroscarà com una manta i simplement serà emportada pel vent solar. És a dir, la nostra atmosfera serà escombrada en el sentit literal de la paraula juntament amb tota la closca d'aigua. A més, al mateix temps, aquesta gegantina explosió provocarà un poderós xoc hidràulic dirigit a les profunditats del nostre planeta. Per què 11 quilòmetres d'aigua a la fossa de les Marianes són una pressió enorme en el punt on es produirà l'explosió? I aquesta pressió, al seu torn, es reflectirà en el xoc hidràulic. Es produirà una potent ona explosiva, dirigida cap al centre del planeta, cap al magma, que dispersarà tangencialment, i això provocarà processos de cavitació addicionals. Això conduirà a una forta expansió del magma en totes direccions per un factor de 10, és a dir, hi haurà 10 vegades més de magma. Això literalment esquinçarà el planeta per dins. El magma d'aquest impacte es comportarà com una substància gasosa. Tots els volcans, esquerdes, falles, tots els límits de les plaques litosfèriques es trencaran i entraran en erupció simultàniament. La Terra s'inundarà de colades de lava, tal com va passar a Mart. Naturalment, com a resultat de l'impacte, el nucli interior rebotarà i el moviment del nucli exterior s'aturarà. El nostre planeta morirà. Aquest procés només trigarà uns minuts. Com a conseqüència de l'aturada del nucli, el camp electromagnètic del nostre planeta i gairebé completament el camp gravitatori desapareixerà. Això vol dir que tots els satèl·lits cauran de l'òrbita terrestre. Incloent la Lluna. Però això ja no ens amenaçarà a nosaltres, les persones, ja que com a conseqüència d'aquests esdeveniments nosaltres, com a humanitat, deixarem d'existir completament.